Vull que tu també pateixis, que també et facin mal, que sentis el mateix que jo, o fins i tot pitjor. Ets una mica infame, tots els tios esteu tallats pel mateix patronatge, sols voleu un llit i un bon cos. I si és joveneta i a més pura, millor. Quin puto fàstic em feu. A veure si us tranquil·litzeu ja. Semblo una feminista extrema, amb la idea de ficar-vos a tots en una gàbia, però vosaltres us busqueu. Que desapareguin tots els tios i totes les ties que van de fresques. Aquelles que es burlen de tu ara i que no són més que unes rameres. Vull que desapareguin totes les noies que són al teu costat, que et facin mal que desapareguin del teu costat, o que et deixin tirat com una merda. Vull que tu també pateixis. Vull oblidar-me de tu. Vull esborrar els meus sentiments, vull esborrar-te la meva vida, perquè només ets un covard que vol un cos. Mai vas voler amor, mai vas buscar un amor. Només vas voler tenir un cos al teu costat perquè et donés calor. No hi haurà unió, i amb això ho asseguro, perquè et mantens al teu món de porqueria, drenant-me cada dia, sense donar un senyal, però veient-ho tot, estic per fer-te fora d'aquí. Passo que tinguis accés a la meva vida privada, al meu món, però jo no al teu, perquè ets un covard que no tens nassos a enviar els teus amics a la merda. Per què? Segueixes sent un egoista ficant-me al llit amb la primera noia de torn. Me la sua, si t'has enamorat de debò. No vas tenir collons de demanar-me perdó. Vas deixar que cada cop em fes més mal. Fica't les teves pors i les teves històries per no et càpiguen. Ets una criatura buscant sexe i mentint perquè no saps fer res més que falsejar. Per molt que hagi impactat allà dalt, segueixes obviant allò important i fent la teva maleïda vida. I jo et mantinc aquí perquè sé que m'empenediria si et fes fora, o fins i tot si eliminés aquest Discord amb els meus poemes. He esperat massa temps i n'estic farta de que no facis res.